Federació Catalana de Tenis vol integrar i vol ser un eix vertebrador de lo que és el tenis, l'esport, cap a la societat. Persones que són un exemple. Gent que té una discapacitat, que competeix i juga a tenis perquè té passió pel tenis. Nosaltres com a federació tenim passió pel tenis i volem que ells sentin part d'aquest projecte en conjunt. Com a projecte de tenis inclusiu estem amb tenis cadira, amb blind tenis, amb educació especial, fem també bressons, fem inclusió social, reinserció, de diferents projectes dins del mateix projecte tenis inclusiu. Per mi ha estat absolut el salt, perquè aquesta Junta, a més, vol construir una fundació del tenis català. Això què vol dir? Que li estem atorgant més contingut, que estem assentant unes bases molt importants i així, clar, tots els que formem part d'aquest equip treballem amb una altra tranquil·litat i amb més projectes, no? Ens notem més part de la Federació Catalana de Tenis. M'agrada perquè estic amb la gent que són com jo. Jo vull seguir jugant tenis a la Federació Catalana de Tenis perquè me sento més acollit i m'agrada com és en general. En aquest campionat, que ha estat la 27a edició del Campionat de Catalunya de Tenis en cadira de rodes, per nosaltres ha estat un plaer poder-lo fer a les nostres instal·lacions i, òbviament, tenir el nivell que hem tingut, no? Com és el cas de Martín de la Puente i Kiko Tour, així que què més podem demanar? Queda molta feina encara per treballar, per fer, però bueno, així és el tenis. El tenis mai un arriba a saber tot i sempre és un constant aprenentatge, així que van sortint jugadors nous, a la qual, doncs, escolta, molt content de que el tenis vagi avançant, el tenis amb cadira de rodes a nivell nacional. El partido ha ido muy bien, al final jugar con Kiko siempre es un gran reto, siempre ha sido un referente desde cuando empecé a jugar al tenis. Me gustaría felicitarle, tanto en el ámbito tenístico como en el ámbito personal, porque está mejorando muchísimo. Y nada, estoy muy feliz de haber ganado aquí en Cataluña. Estamos ahí subiendo peldañitos de esta escalera y al final yo creo que el futuro es muy ambicioso y a ver qué tal se viene. Moltíssimes gràcies a tothom i continuem treballant pel tenis català.